Iniciem aquest webinari sobre Tot a punt a l'aula virtual, comencem el nou curs. És un webinari que fem amb moltes ganes perquè és el primer. És un webinari que us pot ajudar a posar-ho tot a punt, no? A passar per totes aquelles cosetes que pensem que poden ser molt importants abans d'iniciar la docència i bueno, que esperem arribar a temps perquè sabem que hi ha hi ha alguns graus que ja han començat, ¿vale? Però bueno, de totes maneres intentarem que sigui útil per vosaltres. Fa un temps, no?, que el campus virtual ja és un suport important per la docència, però creiem que aquest any potser serà el recurs més important que haureu de fer servir per portar a terme la vostra docència a la universitat, perquè, com sabeu, pues, la presencialitat s'ha reduït al mínim, mínim, minimíssim possible, només en aquells casos que sigui excepcional, o sigui, que siguin estrictament necessari. I bé, és per aquesta raó pues, que el campus virtual haurà de ser quasi com la nostra presència a l'aula. ¿Vale? Llavors, per això és tan important pues, que el tinguem ben preparat, que estigui ben organitzat i que tingui tota la informació necessària. ¿Vale? Abans de començar amb el curs, però, que us he preparat una mena de guió, no?, pels diferents punts que passarem, us vull compartir, o vull fer primer un petit recorregut per aquelles coses que vam tractar l'any passat, les guies que teniu de com fer servir diverses eines que vam estar treballant als webinaris del curs passat i també algunes de les novetats que trobareu a la nova versió del campus virtual. Per si no ho sabíeu, el juliol vam fer una actualització del Moodle, del campus virtual de la URB, i hi ha algunes novetats que teniu documentades i que a més anirem fent promoció o fent piulades i missatges a la comunitat URB informant de tots aquests canvis, vale? I d'on podeu trobar tota aquesta informació. Deixo de compartir aquesta presentació i us compartiré la pantalla directament. Bé, com us deia, primer volia fer aquest recorregut per les diverses guies d'ajuda i això, i per això tancaré sessió, vale? Perquè pugueu veure exactament per on es pot accedir. Mireu, com sempre, des del menú ajuda podeu arribar als manuals d'ús, d'acord? També tenim aquest, que és el preparat expressament per la situació excepcional, d'acord? Llavors aquí, clicant, s'obrirà la wiki. I aquí trobareu totes les directrius, estratègies, indicacions sobre avaluació que vam preparar el curs passat, no? Tenen aquelles guies que estaven en format PDF i també en format digital aquí a la wiki, on trobareu informació, on trobareu videotutorials, on trobareu vídeos pas a pas de com fer diferents accions, d'acord? També teniu un apartat de preguntes freqüents que crec que estan molt bé, que estan molt ben sintetitzades i documentades. Llavors, sempre que consulteu alguns dels continguts d'aquí i us trobeu amb algun dubte, si us plau, mireu el recull de preguntes freqüents perquè és molt probable que ja estiguin resoltes aquí i trobeu la informació més fàcil que no pas que us hagueu de posar en contacte amb nosaltres, d'acord? Recordar també, ja que estem, al nostre canal de contacte, de suport, que seria l'adreça suport.campusvirtual@urb.cat. La deixarà el Tarek pel xat també, per si algú no s'hi havia trobat fins ara o és nou a la URB, pues que sàpiga que ens té de suport i d'ajuda en qualsevol moment, d'acord? Bé, dit això, pues, bueno, que sapigueu que aquí teniu tots els continguts. Si cliqueu a qualsevol d'aquests enllaços us porta a tot l'apartat de documentació, veieu els passos, està recollit en un vídeo. Bé, és una informació molt útil i documentada que us pot ajudar molt. I després, això ja potser ja ho sabíeu, tenim el que són les novetats del Moodle 3.8. D'acord? Per accedir a les novetats ho podeu fer des de la wiki buscant el cercador novetats, però també des de la plana inicial del campus virtual teniu aquí l'enllaç directe, novetats, i també us porta a l'apartat de la wiki. Val?
No entraré en detall a veure totes les novetats, però sí que m'agradaria adreçar-vos a aquesta pàgina perquè hi ha novetats molt interessants, que ja us he dit al principi que anirem fent publicitat al llarg d'aquestes dues setmanes d'inici, però tot i així pues, aquí teniu tota la documentació explicada i això creiem que és molt interessant. De fet, algunes d'aquestes novetats les veurem avui al webinari, d'acord? Bé, per potser la novetat principal més important que us heu trobat en entrar al campus virtual és el fet de que no podeu ordenar les vostres aules virtuals en l'ordre que vosaltres desitgeu, sinó que ara hem de fer servir el tauler i bueno, ens hi hem d'acostumar. Al final, els programaris evolucionen, els softwares evolucionen i ens porten una mica per les directrius que hem de seguir, no? Pues aquest seria una miqueta el cas. És molt fàcil de fer servir igualment i crec que serà de molta utilitat encara que no sigui com el que teníem, com el sistema que teníem anteriorment, d'acord? Una altra novetat que em sembla molt interessant i que l'any passat ens hi vam trobar amb aquesta dificultat força va ser el tema de que en els qüestionaris, no, un cop es seleccionava una opció de resposta en les preguntes d'opció múltiple, ja no es podia deseleccionar. I llavors ja havíem de posar aquella darrera opció que era deixo la pregunta en blanc, no? Pues enguany que sapigueu que aquesta resposta ja no caldrà que l'afegim, si la tenim la podem deixar o la podem eliminar, cap problema, però que sapigueu que ja es podrà eliminar la selecció. Us dic així les coses que potser em semblen més interessants, ¿vale? Però us torno a repetir que crec que val molt la pena mirar-se-les detingudament. Després, pel que fa als fòrums, també hi ha novetats pel que fa a la interfície, que són molt interessants, i pel tema de l'avaluació també, o sigui que pot ser també una bona activitat d'aprenentatge pels vostres estudiants. I després, pel que fa a la tasca, doncs, també tenim opcions perquè els estudiants puguin eliminar la seva tramesa o també per la comoditat dels docents de fer l'avaluació dels documents. En aquella pantalla que se'ns genera quan fem l'avaluació, no teníem l'opció de poder rotar els documents i ara ja sí que la tenim. ¿Vale? Bé, com us deia, aquí ho teniu tot indicat. No vull allargar-me més perquè si no perdrem molta estona. Molt bé, doncs dit això, ara sí, començarem el webinari. Inicio sessió. I començarem. Bé, com us comentava a l'inici, us havia preparat com una mena de guió. Jo li he dit checklist, m'ha semblat interessant dir-ho així. I bé, són aquelles cosetes que anirem repassant avui i que creiem que són aspectes importants abans de començar la docència. Val? La primera de totes és el fet d'importar materials. Per aquells que ja porteu un temps a la URB, pues, sabeu que d'any rere any podeu anar important els vostres materials i després fer totes les modificacions que vulgueu, no? Això és una bona eina. Respecte al fet aquest d'importació, pues farem també un repàs per petites cosetes sobre el pla de treball, que teniu molts dubtes. Després també com podem actualitzar les dates de lliurament de totes les activitats des d'una única plana. Aquesta és una novetat també, però no ve per novetat del sistema en si, sinó que és un plugin que hem instal·lat després, que el que ens permet és que en una mateixa plana puguem actualitzar totes les dates de venciment de les activitats que tenim a la nostra aula virtual. No? En comptes d'haver d'anar una per una a canviar totes aquestes coses, pues tenim una pantalla que ens ho facilita molt. Després, també repassarem aspectes sobre la planificació i l'ús del calendari. També sobre les activitats d'aprenentatge, no? Quines activitats d'aprenentatge podem oferir, quins avantatges ens poden portar. Després, també, com presentem els recursos i materials d'estudi als estudiants. Això potser serà també un fet clau. Estem acostumats a anar a l'aula i, tot i que sempre tenim documents de referència o documents que els estudiants han de treballar, aquest curs serà fonamental que aquests materials estiguin ben estructurats i estiguin a l'abast de tots els estudiants. Val? Després també farem un repàs a l'avaluació, a quins canals de comunicació tenim dintre del campus virtual de manera síncrona i asíncrona i com podem fer un seguiment dels estudiants.
De fet, d'alguns d'aquests passos tenim webinaris del curs passat. I per això també us volia dir que, de fet, això no és una novetat, però us volia comentar que des de l'any passat tenim habilitada l'aula de webinaris TAC, on podeu trobar tots els webinaris que farem enguany en aquesta pestanya, vale? Llistat dels webinaris del 2021, i també podreu trobar tots els webinaris que vam fer durant el curs passat, amb tots els seus enregistraments, tots els seus materials de referència, etc. D'acord? Ho dic perquè si hi ha algunes de les coses que avui no aprofundim, perquè no podem aprofundir en tot, i aspectes que són potser més tècnics, com el seguiment o com l'ús de Teams o aspectes similars, doncs que sabíeu que teniu aquí tota la informació i també ens teniu al suport i a la CURB, a la comunitat URB. Així també, ja que estic aquí, repasso que per aquells que durant l'any passat potser no vau assistir a cap webinari, per certificar la vostra assistència i tindre el certificat d'aprofitament, tant si sou PAS com si sou PDI, tindreu a la vostra disposició les enquestes de satisfacció, d'acord? Sempre s'obren 20 minuts abans de que finalitzi la sessió i es tanquen una hora després, val? Perquè ho tingueu en compte. Les podreu trobar sempre en aquest espai de webinaris, val? I ara sí, sense més dilació, tornem a la matèria i anirem seguint de mica en mica aquests passos. Jo faré una simulació d'una assignatura que tinc aquí en model, val? Molt bé, perquè fa la importació. Sempre que hem de fer una importació, ens hem de situar al curs actual. Actualment estem al curs 2021, per tant, estaríem correctament situats ja, val? Com veieu, per defecte, ja tenim els taulers d'avisos i notícies i el fòrum de dubtes. Per tant, en el moment de fer la importació, això no caldrà que ho tornem a importar del curs passat. Val? Per fer la importació, ens situarem a la rodeta d'engranatge i anirem a l'opció Importa. Faig la finestra més gran. Vale. Aquí s'enllisten tots els cursos actuals i puc navegar pels cursos anteriors. A mi només me surt el 19-20 perquè únicament tinc cursos al 19-20, però a vosaltres us surten fins a 3 anys anteriors, d'acord? Llavors, és important que fem aquest pas perquè si no el llistat no ens sortirà el curs que volem, val? Llavors, ens situem al curs anterior i fem clic a tramet. Aquest és important, eh? Torno a repetir. Aquí se'ns llistaran totes les aules que tenim del 19-20. Jo únicament tinc aquesta, per tant, ens apareix. En el cas de que tingueu molts espais, una recomanació és que copieu el codi de la vostra assignatura i l'enganxeu aquí al cercador i feu clic a cerca. Us ho trobarà àgilment, només haureu de fer clic i continua. Val? Molt bé, continuem. Aquí ens informa dels aspectes que importarà i que no importarà. Per defecte, ja els marca tots. Què passa amb el pla de treball? El pla de treball, en el meu cas, no es pot importar perquè és una aula fictícia i no tinc guies docents associades. Val? Però és possible que a vosaltres us passi que en una assignatura normal no pugueu importar el pla de treball. I això pot ser conseqüència de diversos factors. Un pot ser que, i permeteu-me que faci un duplicat, un pot ser que a la vostra aula d'estí, que seria l'actual, no tingueu el bloc pla de treball, d'acord? És important, doncs, que si no el teniu, que per defecte sí està, sempre amb l'edició activada, afegiu un nou bloc. Val? Per afegir un bloc, és aquí el panell de navegació, al final, afegeix un bloc i també pla de treball, vale? Ja se'ns incorpora. Un altre factor pot ser que a l'aula origen, a la del 19-20, en aquest cas, no hi hagin dades en aquest pla de treball. És possible que l'any passat no hi haguessin aquestes dades, no es treballessin, no s'importessin del curs anterior, poden passar mil coses. O pot ser també que l'assignatura
origen, és a dir, la del 19-20, no convisqués, perdó, convisqués amb un altre codi i aquest pla de treball estigui associat al codi que enguany no tenim. En qualsevol cas, no patiu, perquè si us trobeu en el cas, ens podeu enviar un missatge a suport.campusvirtual i mirarem de resoldre el cas concret, d'acord? Però bueno, he trobat que era important veure les diferències perquè és possible que us hi trobeu i que sigui tan fàcil com afegir el blog i poder importar, vale? Bé, en la meva us dic que com que no és una assignatura real, no es pot importar, vale? Molt bé. Per defecte, el que us comentava, tot això s'importarà, queda marcat per defecte, perdó, i s'importarà tot. Si no ens interessa que els grups i agrupacions, per exemple, es mantinguin d'un any a un altre, que per grups i agrupacions ens referim únicament als noms dels grups i als noms dels agrupaments, perquè evidentment els usuaris que conté no passen d'un curs a un altre, vale? Si no ens interessés, desmarquem i ja està. Val? En el nostre cas, doncs, com que tenim activitats en grup i tal, ens interessa. Perfecte. Pas següent. En aquesta finestra podem seleccionar els elements que volem importar i aquells que no volem importar. Si ja sabem d'entrada que hi ha elements que no voldrem importar perquè són activitats residuals o documents residuals que ja no ens interessen, els podrem desmarcar i cap problema. Vale? En el nostre cas ens interessa tot. I una de les coses que no caldria importar, que us comentava al principi, és el tema dels fòrums de comunicació, que ja venen per defecte. Val? Els podem deseleccionar. Molt bé. Un altre aspecte important i que ha sorgit el dubte últimament és que ara les aules per defecte, en contra de tindre 10 temes per defecte, tenen 5. Què passa si jo vull importar una assignatura que tenia 10 o més temes i ara trobo que només n'hi ha 5? Cap problema, perquè en detectar a la importació que hi ha més temes, Moodle te'ls genera automàticament. No cal que afegeixis les seccions abans de fer la importació. Val? Això també un punt a tindre en compte. Molt bé, quan ja tenim tot seleccionat, següent, tot revisat. Aquí ens confirma les coses que importarà i les coses que no importarà. Perfecte, podem fer una revisió, sempre podem tornar enrere. I ja fem la importació. Això pot trigar una mica més o menys, depenent de la quantitat de recursos que tinguem a la nostra aula. Però bueno, fet aquest pas, ja tindrem tot important. Molt bé. Continuem. I ja tenim a l'aula 2021 tota la informació importada. Genial. Mireu, com veieu, el tauler d'avisos i notícies del fòrum s'han quedat aquí perquè eren els que ja venien per defecte i els que he eliminat eren els que hi havien sota aquesta etiqueta de comunicació. Llavors, ara molt fàcil, com que tinc l'edició activada, els puc moure. Vale? Si puc canviar el nom, en aquest cas, com que és en castellà, el canvio, vale? Ui, d'ahir. Vale? Cap problema, el puc modificar. Molt bé, doncs ja tenim el primer pas, ja tenim feta la importació. Ara, seguint amb el nostre planning, no, podríem fer l'actualització de les dates de lliurament. Clar, per fer aquest pas és important que tinguem aquesta planificació feta, si no, rai, si no potser no la podrem fer, no? Bé, imaginem que la tenim feta. Molt bé, per anar a aquesta finestra que us comentava on podem veure i editar totes les dates de lliurament de totes les activitats de la nostra aula, hem d'anar a la rodeta del gran... I a l'apartat informe tenim actualitza totes les dates de l'aula virtual. Fem clic aquí i mireu, molt fàcil. Ens llista tots els temes que tenim, els podem expandir tots.
veure en detall quines activitats i recursos tenim a cadascun i fins i tot podem filtrar pel tipus d'activitat. Val? Per defecte ens llista totes les activitats i recursos que tenen l'opció d'habilitar data d'inici o fi o data de venciment, límit, etc. O podem seleccionar si només volem veure les tasques. Vale? Bé, en aquest cas ja em va bé així. Molt bé. Quins aspectes puc canviar? Doncs, per exemple, podria anar a la part del primer tema, on tinc les primeres activitats, no? Per exemple, els qüestionaris d'autoseguiment. Doncs no m'agradaria que poguessin començar a fer els qüestionaris d'autoseguiment fins que no passi una setmana d'inici de curs, no? Doncs ho puc habilitar des d'aquí. Quan vull que tanqui, tot i que sent un qüestionari d'autoseguiment, potser m'interessa deixar obert tot el curs, d'acord? I després, un altre aspecte també important i que crec que us pot ser útil, sobretot a aquelles persones que treballeu per grups, és el tema de les restriccions d'accés. Val? Des d'aquesta finestra també podeu accedir directament a les restriccions d'accés d'aquesta activitat en concret i el bo és que s'obren una finestra nova, d'acord? Que així no perdreu de vista ni perdreu la configuració que heu fet fins al moment sobre aquestes activitats. Val? O fins i tot si voleu fer una configuració en detall, revisar la descripció, tot el que sigui... Tots els aspectes de configuració que no es veuen aquí, si cliques sobre aquest enllaç, vas a parar directament a l'espai de configuració dels paràmetres d'aquella tasca o d'aquella activitat, d'acord? Llavors, aquí ho tenim tot, podem modificar la descripció, podem modificar la temporització, el fet de la qualificació, tot, d'acord? I el que ens venia al cas ara era el tema de les restriccions d'accés, d'acord? Teniu també a la wiki molta informació sobre les restriccions d'accés i a la pàgina de WebinariStack també us he deixat l'enllaç directe, enllaçada a la descripció d'aquest webinari perquè hi pugueu anar, val? A veure-ho en detall. Molt bé. Doncs llavors aquí podries desar els canvis i després tornar un altre cop a la pantalla que estàvem abans. Val? Aquesta trobem que és una eina molt útil, sobretot arribat al punt aquest de, bueno, ja tinc tota l'assignatura planificada, sé quan vull que em lliurin cadascuna de les activitats que tenia programades, pues ja directament ho puc canviar des d'aquí. Val? És una gestió molt més àgil de les dates de venciment. Us recomanem que a totes les tasques tinguin aquesta data de venciment. Per què? Doncs perquè aquesta data ens apareix també directament al calendari, que és el següent punt, que és el següent punt de la nostra checklist. Val? El tema de la planificació i el calendari trobem que és molt important sempre, però enguany potser ho és una mica més. Tot el que digueu planificat deixarà de ser una incertesa tant per vosaltres com per als estudiants. I, per tant, per això considerem que és tan important aquest pas, no? Llavors, us animem a que feu servir el tema de les dates de venciment per aquest fet, no? Perquè directament aquestes apareixen al calendari i poden informar els estudiants de contextualment de totes les activitats i totes les tasques que tenen en aquell mes, no? Ara ho veurem en detall. Però, a més, també per vosaltres, no? Per planificar-vos tota la feina. D'acord? Teniu algun dubte fins aquí? Sí, Tània, aprofito. Estava contestant-lo pel xat, però aprofito per traslladar-te una pregunta que ens fa la Laia. Diu que ella vol fer una activitat per tota la classe, però vol fer diferents dates d'entrega per a cada grup de seminari. Com ho hauria de fer? Després puntualitza la pregunta dient, si poso restricció d'accés, he de duplicar la tasca i després a qualificacions no es calcula correctament. Molt bé. El tema de duplicar les tasques i tot això és un tema molt interessant, Laia. Gràcies per la teva pregunta. Depenent del cas, es podrà fer una cosa o una altra. Val? I pel tema del llibre de qualificacions que deies, no? Que replica la mateixa tasca,
potser et dona una mica de problemes. Ho pots fer de dues maneres diferents, o bé replicant la tasca, o sigui, duplicant-la i afegint una restricció d'accés diferent per cada grup de seminari i la data concreta que vulguis, o pots encadenar diverses restriccions d'accés en la mateixa tasca. Jo crec que, com a docent, duplicaria les tasques. Més que res perquè després, potser per tu, la gestió és més simple. Ells, al final, només acabaran veient la seva tasca, la tasca que els hi toqui pel grup de seminari que tenen. I pel fet del llibre de qualificacions, no has de patir, perquè podem crear categories i afegir-hi allí totes aquelles tasques que tenen el mateix pes i demanar que ens agafi la nota més alta. Això són detalls que potser ara no toquen, però que, Laia, si vols, ens pots enviar un correu a suport i ho mirem conjuntament sense problemes. Vale? És complex. Al principi tenim moltes eines, no? I hem de saber com fer-les servir en cada moment. Llavors, aquí queda la meva proposta. Jo alguna pregunta més, Tare? Només afegis que si algú es troba amb el mateix que comenta la Laia, de posar dates diferents per grups d'activitat, es pot donar el cas que us interessi treballar amb grups diferents dels grups que us venen ja directament assignats per matrícula. Aleshores, hauríeu de fer servir l'opció de crear els grups i els agrupaments, o bé crear-los manualment o bé de manera automàtica. Sobre aquest tema, també, com us comentava Tània, tenim un webinari que vam fer el curs passat i consultar-lo, així com la documentació d'ajuda del campus virtual, si us interessés. I si no, sempre podeu escriure un correu a suport.campusvirtual. Perfecte. Molt bé, doncs seguim una miqueta, val? Després de veure aquest plugin d'actualització de dates, ja ho tindríem tot actualitzat, imaginem. Aquí podem veure una miqueta com van quedant les diverses tasques, no? En aquest cas ens mostra, si passem el dit per sobre, ens informa de quina activitat és. Bé, la veritat és que està molt bé. I desem els canvis. Val? Després, penseu que això sempre és editable, en qualsevol moment podem accedir, ja sigui en aquesta vista general o a través de cadascuna de les activitats en l'edició dels seus paràmetres. D'acord? Però bueno, és un plugin que us pot facilitar tota aquesta planificació. Val? Seguim amb planificació i amb el tema del calendari. Ara us comentava, no?, que la data de venciment es reflexa directament aquí al calendari. Dir-vos que el calendari és contextual. Els estudiants, un cop estan dintre del campus virtual de la vostra assignatura, veuen les activitats concretes d'aquella assignatura, però quan es troben a l'inici, veuen tot el conjunt d'activitats que han de realitzar de totes les assignatures que tenen matriculades. I això és molt interessant, perquè d'un simple cop de vista l'estudiant també l'ajudem a planificar-se. Val? A banda de l'ús del calendari, que ja us dic que és una eina molt útil, també si tenen l'aplicació mòbil de Moodle als seus dispositius, perquè els hi surten notificacions, etcètera, etcètera. És també molt útil si vosaltres, a banda de tindre una planificació en paper que els hi pugueu facilitar sobre com es durà a terme la docència, no? Quins dies farem videoconferències, quins dies seran planificats d'hores de treball autònom, etcètera, etcètera. Potser també podeu introduir aquestes sessions de videoconferència que a priori no apareixerien al calendari, fent un simple clic al mes, s'obriria el gestor del calendari i podeu afegir tants esdeveniments nous com desitgeu, d'acord? Per això crec que és una eina que us pot ajudar molt aquest curs, val? Sempre, però en aquest curs potser és més evident, d'acord? I això, el que us comentava també, si teniu aquesta planificació en paper i la podeu compartir amb els estudiants, també, molt bé, no? Perquè aquells que no tinguin o que no facin ús del calendari, pues, tindran una visió general del que hauran de fer cada setmana, de com ho hauran de fer, quin dia els espereu per fer una videoconferència síncrona, quins dies penseu que serà treball autònom. Bé, tot aquest tema de la planificació, com us deia, no? La planificació mitiga la incertesa i l'inseguretat que tenim tots en aquests moments, no? Llavors, important. Bé,
Seguint una miqueta amb la checklist, estaríem a parlar sobre les activitats d'aprenentatge. Les activitats d'aprenentatge, segur que ja esteu acostumats a fer servir la tasca moltes vegades, no? Que és aquella activitat que tenim al campus virtual perquè els estudiants ens facin les trameses de documents, no? Però potser li hem de pegar una volta a aquesta idea, no? I pensar que hi ha altres recursos dintre del campus virtual que ens poden servir per fer activitats. Parlem de debats, parlem de tallers, parlem de recursos externs, parlem de qüestionaris, d'autoseguiment, parlem de moltes coses, però també parlem de molts formats. Estem acostumats a que els estudiants sempre ens hagin de lliurar potser un document escrit i potser hem de començar a pensar que igual que nosaltres ens hem d'adaptar i hem de fer càpsules d'aprenentatge, no? I hem de fer petits viditos, videotutorials, fins i tot podem fer podcast, no? També els hi podem demanar a l'estudiant. Jo crec que té el mateix valor que els hi demanem una reflexió escrita que els hi demanem que ens facin un breu podcast de 5 minuts fent aquella activitat, no? Llavors, això farà també que la distància coneguem potser també una mica més els nostres estudiants, que ens adaptem als diversos ritmes d'aprenentatge i a les diverses capacitats que tenen els nostres alumnes, val? Pensem també en això, en les necessitats educatives especials, que si algú pues tingués estudiants amb aquestes necessitats, pues que tingueu ull i que proporcioneu maneres de fer diverses perquè a tots se'ns ajusti una miqueta, no? Això també va molt lligat al tema dels recursos, que seria el punt següent. Els recursos també, no? Com els hi presentem? Perquè estem acostumats a anar a l'aula, a veure'ls les cares, a fer una exposició o a debatre conjuntament sobre un tema o a demanar que treballin un recurs i facin una reflexió, etc. No? Llavors, tot això ara s'ha de passar a la virtualitat i hem de tenir un plan de com presentem aquesta documentació als estudiants. I també segueix una miqueta en la mateixa línia que amb les activitats, no? Si oferim els recursos amb suports diferents, doncs avui he trobat un vídeo molt interessant que explica com s'organitza el currículum d'educació infantil. Doncs els hi comparteixo i els hi demano que d'aquí me treguin unes 5 paraules clau o em facin una reflexió. Vull dir que no pensem únicament en materials escrits o PowerPoints elaborats per el docent, no? I aquí una mica ho lligo amb el model de virtualització de la URB, que més que nosaltres elaborar, perdoneu, tot el contingut, és molt bo que trobem a la xarxa, que hi ha molt, molt contingut, sobretot enguany, des de l'any passat, que s'ha generat moltíssim contingut nou i que és possible que puguem aprofitar, no? Pues si ja està fet, l'aprofitem i invertim potser el nostre temps en fer un millor seguiment, en fer una millor retroacció als nostres estudiants i a les activitats que fan, d'acord? Va una miqueta en aquesta línia. I sobretot, i ara que sabem que potser començareu a fer videotutorials o videocaptures i similar, que sapigueu que teniu també a la vostra disposició els platós a la universitat, d'acord? Però que d'això us anirem avançant informació a mesura que es vagi concretant més. I també, si no teniu els dispositius a casa per fer una retransmissió via Teams en directe o tal, que sapigueu que també podreu accedir a les aules presencialment a la universitat, tot i que els estudiants no hi vagin, per poder fer ús de les càmeres que teniu a les aules i dels sistemes de so i similar, d'acord? Més que res perquè potser és un tema que angoixa, no? No tinc els dispositius adequats o la meva càmera potser no és molt bona, no? I bueno, per què no? Podem anar a la universitat a fer ús del material sense la presència dels estudiants, val? Això com a punt. Dit això, sobre les activitats i els recursos, només us volia presentar una idea de com podria quedar un tema de la vostra assignatura. Penseu que
la idea dels temes pot ser molt relativa i pot dependre una miqueta de la manera en què vosaltres us vulgueu organitzar. Els temes poden ser setmanes de treball, poden ser blocs temàtics, poden ser temes, poden ser setmanes, d'acord? O dies de classe. Això ho organitzareu vosaltres com vulgueu, d'acord? Però la idea possible, o possible idea que nosaltres us volem ensenyar, és que, doncs, per exemple, utilitzeu un format llibre per presentar recursos, o un format pàgina, o un format web, no? Tots aquests recursos, recordeu que sempre que tingueu l'edició activada, podreu vindre aquí, afegeix una activitat o recurs, i consultar una miqueta quins recursos i activitats podeu fer servir per compartir aquesta informació amb els estudiants, no? No ens limitem, potser, només a l'ús del fitxer, perquè al final les nostres aules virtuals semblen un llistat de PDFs, no? I si hem de compartir PDFs, cap problema. No diem que no s'hagi de fer, però potser podem fer servir el recurs carpeta per agrupar aquests documents en blocs temàtics, o potser podem fer servir el llibre per enllaçar els diversos recursos que volem que els estudiants consultin. Vale? Ara s'està obrint. Vale. Per exemple, aquí doncs, tenim enllaçades la documentació que els estudiants han d'anar repassant o treballant. D'acord? Hi ha moltes maneres de presentar els continguts, ho sabem, i sabem que vosaltres també ho sabeu, i que la idea al final és que l'estudiant, en entrar també a l'aula virtual, ho tingui fàcil. No? Intentem també tindre l'aula el més acurada i el més neta possible i organitzada. D'acord? I respecte a les activitats, doncs també nosaltres creiem que una eina útil pot ser l'ús del qüestionari com a activitat d'autoseguiment pel propi estudiant i també pel docent per fer una miqueta de seguiment, no? De si van responent bé a totes les preguntes, si hi ha algun contingut que ha quedat una miqueta més fluixet. És una eina molt versàtil. De fet, després també la podeu fer servir com a eina d'avaluació, d'acord? Però bueno, això ja hi arribarem. I com a activitats, doncs, nosaltres tenim la tasca, però en altres ocasions tenim, per exemple, el taller, que també ens ofereix la possibilitat de fer una avaluació entre iguals, que pot ser una activitat molt interessant, o també tenim, en altres casos, que teníem per aquí dalt, una activitat en format fòrum. Val? Que també el fòrum és avaluable i hi ha hagut novetats sobre com avaluar els fòrums també, que les teniu en aquella pàgina totes recollides i que de veritat que valen molt la pena. Molt bé, doncs seguim amb el nostre checklist i després de veure activitats i recursos aniríem a veure la part d'avaluació. Vale. Com sabeu, al campus virtual tenim el llibre de qualificacions o l'apartat de qualificacions on tenim agrupades totes les activitats avaluables de la nostra aula. Val? Si anem a categories i elements, podem establir quins pesos tenen les diverses activitats. Val? Configurar-ho també pot ser fàcil o pot ser difícil, depenent de les vostres necessitats, però teniu un webinari també específic que vam fer el curs passat, enregistrat, per si voleu consultar, i segurament que durant aquest curs també en farem d'altres, d'acord? I sempre que tingueu dubtes, torno a repetir, podeu trametre'ns la informació a l'adreça de suport, perdó. Val? Però, bueno, el fet de que nosaltres planifiquem també aquest llibre de qualificacions, posem els pesos de les diverses activitats i obrim l'accés a les qualificacions a tots els estudiants, farà que nosaltres i ells puguin fer un seguiment de les activitats que els hi queden, de les activitats que ja han superat, de les activitats que no, dels pesos que tenen les diverses activitats i, en definitiva, fer una mica de recorregut sobre el seu estat dintre de l'assignatura. Val? Aquesta pregunta també sol sorgir força i és si els estudiants veuen únicament la seva nota o veuen les de tots. I us he de dir que només veuen les seves. Val? No poden veure la seva posició dintre del, per dir-ho d'alguna manera fàcil, del rànquing de la classe. No?
veuen les seves notes i ja està. Però per vosaltres és una eina molt útil perquè en un simple cop de vista, des de la visualització, podeu anar fent un seguiment de tots els estudiants i de totes les activitats. Val? I fins i tot veure una nota al final. Molt bé, doncs, com us deia, abans d'iniciar la docència és important que això ho tinguem clar i ho tinguem correctament configurat perquè, i això va ser una novetat del curs passat, aquest enllaç que vosaltres teniu a les qualificacions, els estudiants no ho tenen. Vale? Llavors, és a través d'una acció del docent que els hi deixem visible i disponible. Val? Us recordo també aquesta acció perquè és un pas fàcil, val? Que es fa des de l'aula principal o des de l'inici de l'aula. Aprofito per traslladar un parell de preguntes que vaig resolent-les també pel xat, però si t'encaixen en el discurs, si no les responc per xat. Vale. Respecte a les activitats, ara Celia ens pregunta, diu que els professors novells suelen desconocer com llegan les activitats al llibre de notes. Puede merecer la pena explicar-lo. Per si vols fer-hi alguna puntualització o alguna pinzellada, de totes maneres deixo l'enllaç al webinari del llibre de qualificacions que vam fer el curs passat en el mateix xat. I després la Lourdes Camrubí ens diu, per tot el que dieu, cal que l'assignatura estigui planificada 100% abans de l'inici del curs, calendari de tasques, qualificacions, és així? Aquí deixo la pregunta, igual aquesta pot anar més cap al final, perquè pot ser molt, molt llarga, i si convé puntualitzem el que calgui respecte a aquest punt. Vale. I ja seria tot, de moment. Gràcies, Tare. A tu. Respecte a la primera pregunta sobre les qualificacions, molt bona pregunta i gràcies per fer-la. Dir-te que totes les activitats potencialment avaluables, és a dir, tasques, fòrums on hem indicat a la configuració que són avaluables, tallers, que són activitats avaluables, totes aquestes van a parar automàticament al llibre de qualificacions. Després ets tu qui els ha d'organitzar en categories i donar-los els pesos que consideris. De totes maneres, això, si ets novell a la URB, crec que t'aniria molt bé poder veure el webinari que vam fer sobre qualificacions, però torno a repetir que crec que serà un webinari que repetirem al llarg d'aquest curs i que és molt probable que el fem doncs, cap a finals de novembre o desembre, no? Que és el moment en el que moltes persones hem d'avaluar i ho hem d'acabar de tenir tot quadrat. El fet que ho tinguem planificat des del principi ens ajudarà molt en la planificació i farà que els estudiants també puguin fer aquest seguiment. És requisit indispensable que tinguin els estudiants l'enllaç a les qualificacions des del primer dia? Potser no, potser si necessites uns dies per acabar d'adaptar i acabar de planificar, cap problema. És important que arribat el moment els estudiants ho puguin veure, d'acord? I que sàpigues com es configura i com ho podem deixar visible pels estudiants. Això sí que considero que és important. Val? I després, això també una miqueta lligat amb l'altra pregunta que comentava Starek sobre si ho hem de tenir tot planificat des de l'inici, és una recomanació. Obvi que és possible que vagin apareixent fets i sobretot depenent de la matèria, que sigui interessant abordar o que sigui interessant incloure alguna activitat, però de fet, a les guies docents ja es demana que totes les activitats avaluables estiguin planificades des del principi i allí teniu posats els percentatges. Us podeu moure en aquesta planificació jugant amb aquests percentatges, però al final també us heu d'ajustar a aquella guia docent, no? Per tant, sí, evidentment podeu afegir activitats noves o fins i tot les podeu tenir ocultes pels estudiants sempre i quan ells puguin saber quin volum de feina tindran, no? Si és un treball molt gran i els estudiants no tenen coneixement d'aquest fins al final de curs, doncs possiblement és interessant tractar-ho al principi, que ja vindrà i que ja us explicaré, però que sapigueu que us portarà aquesta feina, no? Potser és més això, que tinguin una previsió de què vindrà, encara que no tinguin una descripció completa del que hauran de fer. No sé si m'explico. Vale? I un altre aspecte sobre l'avaluació que volia comentar
és que també teniu a la vostra disposició el poder fer ús de rúbriques i guies per avaluar les tasques. Això també us pot ser útil si ja teniu pensats els criteris d'avaluació d'un treball en grup o d'una tasca de reflexió, etc, etc. Doncs, si ho podeu inserir dintre d'aquella tasca, dintre d'aquell debat, d'aquell recurs, abans d'iniciar la docència, els estudiants també podran veure aquella rúbrica i aquella guia i ajustar-se a tots els indicadors que avalueu. ¿Vale? D'això també teniu un webinari específic que es diu Qualificació Avançada. També el Tarek us deixarà l'enllaç directe al xat. I res més d'avaluació. Crec que ja ho hem dit tot, no? Però això, que també potser podem implementar noves formes d'avaluar, avaluació entre iguals, per exemple, que també aniria lligat al tema de les activitats, en el taller, o activitats d'autoseguiment que tinguin un petit pes a la nota i que sigui més aviat un pes per motivar a que estiguin atents i a que facin aquest seguiment, que no pas per després la nota final de l'assignatura. ¿Vale? Molt bé, i seguim amb el nostre checklist. I ara tocaria parlar sobre la comunicació i el seguiment dels estudiants. Val? Crec que està bastant relacionat, però bueno, ho farem per parts. Val? Pel que va a la comunicació, com sabeu, un cop entreu a la vostra aula virtual, sempre tindreu el taulell d'avisos i notícies i el fòrum de dubtes. Molt ràpidament, el taulell d'avisos i notícies és unidireccional, només els docents hi podeu participar. I el fòrum de dubtes és un fòrum bidireccional on tots podeu participar. Tots els participants de l'aula podran participar. Vale. Dit això, una de les coses que crec que una novetat molt interessant respecte als fòrums en general, és que podem programar els nostres missatges com a docents. Vale? Fer-ho és molt fàcil. Seria, doncs, com sempre, afegim un tema de debat nou, posem, per exemple, benvinguda, fiquem el missatge i, si donem el botó avançat, se'ns carreguen totes les opcions que vèiem abans. Val? Aquest és el format compactat que us deia que era una de les novetats del fòrum. Val. Aquest missatge el podem fixar, el podem enviar sense aquests 15 minuts d'edició, però també podem establir un període de visualització, és a dir, que els podem programar. I això és molt interessant perquè és possible que tu a l'inici tinguis planificada tota la teva assignatura i planifiquis que cada setmana s'inicia un bloc nou o que cada 15 dies s'inicia un bloc nou. Doncs tu podries planificar aquest missatge de benvinguda o de, escolteu, estudiants, aquesta setmana comencem el bloc 3 des de l'inici. Tu ja ho podries deixar tot planificat i aquests missatges s'anirien enviant seguint aquesta planificació, seguint aquest període de visualització. Val? Aquest període de visualització el podeu editar en qualsevol moment i això és un avantatge que hem incorporat durant aquest mes, o sigui, el que portem de setembre, perquè ens vam adonar que vosaltres podíeu fer aquesta planificació, però passats els 15 minuts d'edició ja no podíeu modificar ni el missatge ni el període de visualització. I clar, això era un hàndicap per vosaltres perquè si després hi havia algun canvi d'última hora o el que fos, no podíeu fer aquesta modificació i era un problema, no? Llavors ho hem habilitat i que sapigueu que podreu fer una modificació dels missatges en qualsevol moment. Un aclariment que cal fer al respecte és que si heu de fer modificacions de missatge, sigui quan encara aquests no s'han enviat. Perquè si s'han enviat, sobretot quan ho feu al fòrum d'avisos i notícies, aquest missatge arriba per correu electrònic als estudiants. I si feu una modificació d'aquest, quan ja s'ha enviat, la modificació no s'envia. Per tant, si heu de fer qualsevol aclariment un cop aquest missatge ja ha sigut enviat, sisplau, feu un responder, una resposta d'aquell mateix missatge al fòrum i així quedarà tot el fil de les modificacions, del que sigui, al campus virtual. I en qualsevol moment els estudiants ho podran consultar. I també, com que serà un missatge nou, aquest també s'enviarà al correu electrònic dels estudiants. Val?
Aquest és un aclariment que crec que és força important esmenar. Molt bé. Aquestes dues eines de comunicació que nosaltres recomanem, pues, això, que estiguin a l'inici de l'assignatura, si podeu afegir una etiqueta per organitzar els diferents apartats, pues millor. Aquests dos serien el que nosaltres diem comunicació asíncrona. Val? Després aquí, que no l'he afegit perquè bueno, hi ha diverses opcions, tindríem també la part de comunicació síncrona, que seria l'ús de videoconferència. Val? Quines eines de videoconferència tenim a la URB? Principalment us demanem que feu servir Teams. Institucionalment, ja s'ha dit, que l'eina principal per a la comunicació síncrona serà via Teams. De fet, si aneu a fer les sessions a l'aula presencialment, allí tindreu els dispositius preparats perquè pugueu fer la retransmissió en directe des de Teams. Val? I després, per si no ho sabíeu, també tenim l'Adobe Connect. Però l'Adobe Connect té unes limitacions importants que fan que només aquelles titulacions que seguien el model de virtualització URB, etc., puguin fer-ne ús, d'acord? Perquè ja us dic que té unes limitacions importants. Llavors, respecte a les sales de Teams i com fer servir Teams i com incorporar la sala, etc., etc., també teniu molta informació als webinaris del curs passat, però a més, durant aquest curs també farem sessions webinaris referent a això, d'acord? Perquè serà molt important també que conegueu com es fa aquesta integració amb les càmeres de les aules físiques de la universitat, d'acord? I si no recordo malament, crec que seran la setmana que ve ja. O sigui que estigueu atents, d'acord? Molt bé, això pel que fa a la comunicació. Una altra cosa que també sol sorgir bastant i no pel caràcter excepcional que tenim ara, és que els estudiants normalment es queixen de que quan la modalitat és virtual, no? quan fem una docència que és més tirant a virtual, perden una mica entre el contacte entre ells. No? És aquí on vosaltres podeu oferir-los altres activitats de debat on puguin relacionar-se, podeu fer un fòrum social, per exemple, on es puguin presentar. Teniu eines dintre dels fòrums que us permeten fer petites captures d'àudio o de vídeo i àudio de 2 minutets, que també és molt fàcil. I tot això farà també que la socialització entre els companys sigui millor, va? Sobretot aquells que arriben nous o els alumnes que van començar l'any passat que es van perdre mig curs. Val? I també el fet de que pugueu fer activitats en grup, que tota la informació respecte a com fer activitats en grup també la teniu en webinaris del curs passat i que farem enguany. Vale? Un altre aspecte important referent a la comunicació, que crec que no havia dit, és el tema de quin canal fem servir per comunicar-nos amb els estudiants. Ja he dit quines diferències hi ha entre els fòrums que tenim per defecte al campus virtual, però que sapigueu que clar, els estudiants també poden accedir al nostre correu electrònic i per evitar que ens enviïn possibles consultes al nostre correu personal, potser també seria bo que des d'un primer moment els hi comentéssim quins són els canals de comunicació que tenen amb nosaltres, no? Que nosaltres, com a docent, els hi enviarem tota la informació necessària a través del taulell d'avisos i notícies, però que ells poden fer servir el fòrum de dubtes per centralitzar allí tots els dubtes i que si hi ha cap company que té la mateixa pregunta, pues, indagant allí una miqueta en els fòrums, pugui trobar les respostes en saber de tu contactar amb nosaltres, tornar-li a respondre la mateixa pregunta, etcètera, etcètera. Crec que aquí també els docents tenim la necessitat, no, seria el poder d'ensenyar-los noves maneres de fer, no? Que si estaven acostumats a fer servir el nostre correu electrònic per comentar-nos aspectes de l'assignatura que poden interessar uns altres, pues que ara es redirigim i els ensenyem quin és aquest canal
que poden fer servir per resoldre aquests dubtes i aquestes consultes, d'acord? I ja per últim, per acabar, seria el fet del seguiment de l'estudiant. Serà important que ara que no ens trobem a l'aula, que no sabem si ens estan entenent o no, no? Perquè perdem això del contacte visual, que fem una miqueta el seguiment. El tema de les tutoritzacions serà important, el tema de que establim canals de comunicació també serà important, però també tenim altres eines dintre del campus virtual que ens permeten fer un seguiment àgil de si estan fent o no les activitats dintre del campus virtual, que tant ens serveix a nosaltres com els serveix a ells per anar seguint l'assignatura, no? Per anar veient on estan quedant o quines coses han consultat i quines no. Val? En aquest cas, nosaltres hem establert el seguiment de la compleció, que és aquest quadradet que veieu en línia discontínua ara amb un xec, i que podeu trobar en totes les activitats d'aquesta aula, per exemple. Val? Això ens facilita que, a mesura que els estudiants van avançant al llarg d'aquestes activitats, a ells, per una sèrie de condicions, se'ls van marcant aquests xecs i els informa a ells de que ja han superat aquella activitat, no? O que ja l'han completat. Aquestes condicions les establim nosaltres i ho podem fer també de manera massiva. Igual que us comentava a l'inici, que de manera massiva podíem editar les dates de lliurament de les tasques, també podem establir de manera massiva el seguiment de la compleció. Val? També tenim un webinari específic sobre això, sobre el seguiment en general, no? Perquè aquesta no és l'única manera, però que sapigueu que un dels avantatges que ens proporciona aquest sistema és que tinguem un informe de compleció d'activitat on tenim llistats tots els alumnes de la nostra aula, totes les activitats que hem configurat amb aquesta compleció de l'activitat i podem anar veient qui va fer les activitats i qui no. En aquesta assignatura ara no hi ha activitat, per això no veieu cap xec, però en condicions normals, doncs aquí sortirien els xecs de les persones que van passant per les diverses activitats, d'acord? També, si us interessa aquest tema, també podeu indagar, més que res perquè ara no m'hi puc detenir massa més, d'acord? Molt bé, i evidentment també pel tema del seguiment sempre podreu anar a participants, podreu veure els darrers accés dels estudiants, i fins i tot des d'aquí els hi podeu enviar un missatge privat. No cal que sigui el correu, pot ser a través de la missatgeria, que és aquesta bafarada que tenim aquí, i seleccionant l'estudiant o estudiants amb els que volem contactar, podem anar a l'opció tria i enviar un missatge. Aquí ens obre una finestra emergent, escrivim el missatge i aquest s'envia de manera individual. D'acord? És una altra manera de poder fer un seguiment. Val? I, per últim, com veieu, aquesta aula continua tancada. Ha arribat el moment de quan ja ho tenim tot planificat, quan hem passat per tot el checklist, arriba el moment de fer visible l'aula virtual. Per fer-ho, anirem a la rodeta d'engranatge, edita paràmetres, i des d'aquí, visibilitat del curs. Canviaríem a mostra i desaríem els canvis. D'aquesta manera, els estudiants ja podrien accedir a l'assignatura. Ara estic recordant des d'aquesta finestra que no us he dit com deixar visible l'enllaç de les qualificacions. Aprofito ara perquè es fa des d'aquesta mateixa plana i així podreu aprofitar al mateix moment, com estic fent jo ara, per deixar-ho visible. Si anem una miqueta més cap avall, a l'apartat aparença tenim mostra el llibre de qualificacions dels estudiants. Canviarem així i ara ja sí, deixem els canvis i l'aula quedarà ja disponible, ja veieu que surt en color sanguina, queda disponible per als estudiants i les qualificacions també quedaran accessibles. Nosaltres, pel que fa a les qualificacions, no veiem cap canvi perquè les podíem veure abans també, però bueno, sempre que tingueu el dubte podreu consultar-ho a través dels paràmetres. ¿Vale? Un aspecte important, perdoneu que faci d'incís,
és que tingueu en compte que els missatges que feu a través del taulell d'avisos i notícies o del fòrum no s'envien si l'aula no està oberta. O sigui que si planifiqueu l'enviament de missatges setmanals, no? Com us he comentat o com us he exemplificat, recordeu que el primer de tot és que l'aula estigui visible, si no aquests missatges no s'enviaran, d'acord? I res més, moltes gràcies per la vostra atenció, si teniu algun dubte, ara és el moment, Tàrec, si hi ha alguna pregunta. La gent ha estat intentant de respondre totes pel xat, però hi havia alguna pregunta en la línia de com es feia visible el llibre que havies mostrat, el llibre de recursos, per facilitar recursos. Ja comentàvem que era igual que qualsevol altre recurs de Moodle, que si tenim l'ull obert els estudiants hi poden accedir. Pel que fa al llibre de qualificacions, és el que has explicat ara. Hi havia una pregunta que era si s'havia de tenir tot planificat i disponible als estudiants des del primer moment i com podíem informar d'una activitat que encara no teníem del tot acabada de configurar. Aleshores, el que he comentat pel xat i afegeix el que consideris és que el que tu has comentat abans, la planificació general ja està en la guia docent. Si és una assignatura 100% virtual, sí que recomanem que hauria d'estar tot el més planificat i el més detallat possible ja en començar l'assignatura. I com molt bé tu has comentat, que això és aquesta planificació és un recurs que ens és molt útil a nosaltres també com a docents. Com més planificat i més previst ho tenim, més capacitat tenim per adaptar-nos si hi ha algun canvi, no? Com el context que tenim actualment. I si hi ha alguna activitat, sempre podem jugar amb les opcions de les restriccions d'accés, no, Tània, per exemple? Exacte, sí. Sí, sí. Hi ha moltes opcions, no? Per exemple, si diem, no, és que m'agradaria que aquesta setmana, o sigui, tot i que tinguin una planificació on vegin què treballarem cada setmana, no m'interessa que la primera setmana puguin veure, m'imagino, el tema 2. Sempre podrem anar a ocultar directament el tema o a restringir-lo a una data concreta, des de l'edició del tema mateix. Això es pot fer a nivell tema, secció, o a nivell recurs. Tot el tema de restriccions d'accés, pues, fins a una data concreta no ho podran veure. Pues, fins a les 3, m'imagino. D'acord? Llavors, això ja restringeix l'accés a tot el contingut d'aquesta secció. Podem jugar... La veritat és que el campus virtual ens ofereix moltes possibilitats. Potser aquest webinari és només una pinzellada per tot el que podeu fer, però evidentment en una hora no podem entrar en detall a tot. I això sí, us animem que si us ha interessat algunes de les cosetes que hem passat per sobre, doncs intenteu buscar a la sala de webinaris TAC si l'any passat es va fer algun webinari al respecte, o fins i tot que aneu a través del menú Ajuda a la nostra wiki, allí busqueu més informació. Perfecte. I després, bueno, aprofitar per recordar, ara que estàs mostrant aquesta pàgina, les enquestes, que ara ja estan, sí, estan obertes. Com deies, estaran una hora obertes per poder respondre. I l'última consulta que ens quedava per comentar, algú deia, en el cas d'una assignatura concreta, en el que som diferents professors i professores i impartim diferents temes, com es gestiona la grella de qualificacions? La resposta ràpida que podia donar pel xat ha sigut que tot és qüestió de coordinar-se. Podem crear cada professor o professora les seves activitats i després gestionar la grella de qualificacions. Tenim un webinari específic sobre grella de qualificacions. Hem deixat l'enllaç en el xat, però si tenen alguna pregunta concreta ens poden escriure a suport.campusvirtual@urb.cat i tractaríem el seu cas concret. Exacte. Si alguna cosa... Sí, sabem que el tema del llibre de qualificacions és un tema estrella, sempre apareix el dubte i la incertesa, sobretot quan és una assignatura compartida. Però hi ha moltes maneres d'organitzar-se i l'únic que diria jo que s'ha de tindre en compte és de quin pes s'encarrega cada professor i configurar-ho bé des del principi i ja està. No hi ha d'haver cap més problema que aquest. Perfecte, doncs crec que estan totes les preguntes respostes, les que ens han arribat per xat. Si hi ha algú que no pot fer servir el xat i la vol fer per micro, doncs pot obrir el micro ara un moment i si no, donaríem per tancat el webinari quan tu consideris, Tània.
Jo volia insistir una mica en el tema de les activitats i de les tasques. És a dir, que tu com a professor pots tindre una idea, no? I justament l'altre dia estic treballant amb el tema de la PowerSoft i tot això per fer captures de pantalla. Clar, hi ha coses que potser no les tens, diguéssim, preparades 100% per poder-les penjar, que estàs treballant amb això. Llavors, la meva pregunta és, tu pots assignar una tasca buida i després posar-hi a dins, a posteriori, l'activitat? És possible sí, fer-ho, això? Sí, sí, 100%. Tu pots crear la tasca, posar el títol, si et surt, o has de posar alguna cosa, i després de la descripció pots posar en elaboració. I ja està. Això et permetrà que podràs fer, per exemple, no? Si és una activitat que tu ja saps quin pes ha de tenir en el còmput de l'assignatura, però no saps ben bé encara la descripció, a la descripció poses en elaboració, deses els canvis, i això et permetrà que aquesta activitat ja t'apareix al llibre de qualificacions i ja la pots ponderar, classificar, organitzar, cap problema. De fet, és una molt bona pràctica. Val, correcte. Jo afegiria la resposta que comentava Tània, Lourdes, si no t'he canviat el nom. No. També, si volem evitar lo de posar en elaboració, podem posar una descripció genèrica de l'activitat, que pot ser és molt similar al títol, i després inclús el que es pot fer és això, doncs, les instruccions concretes per a l'elaboració d'aquesta activitat les rebreu via campus virtual properament, per exemple, o en un document de text, ja tens previst adjuntar-los un document de text. I després pots afegir aquest document, pots editar la tasca i afegir el document en la mateixa activitat, el document de suport, per exemple. Tens moltes opcions per a fer-ho. Sí. Tot és editable en qualsevol moment, això també és molt bo. Que qualsevol cosa es pot editar si ens hem equivocat, o si hem canviat d'opinió, o si no ens ha donat temps, o el que sigui. Moltes gràcies. De res. Moltes gràcies a tots per participar. Que tingueu bon dia.